Vichy Catalán. T'ofereix aquest espai. Fa 20 anys, la Universitat Oberta de Catalunya va ser un dels centres universitaris pioners a tot l'Estat en l'educació a distància. Des de llavors, les noves tecnologies i la forma de plantejar l'ensenyament online ha canviat sensiblement, però els processos d'avaluació no han evolucionat de forma paral·lela. Ara, el projecte europeu TESLA, amb un pressupost de més de 7 milions d'euros i format per un consorci amb 18 organitzacions de diversos països del món, pretén millorar els processos d'avaluació en línia amb noves eines i recursos. Ana Guerrero és professora de Psicologia i Ciències de l'Educació a la Universitat Oberta de Catalunya i coordinadora principal del projecte TESLA. 8 universitats, 7 agències de qualitat, 3 empreses privades i 4 centres de recerca són les institucions integrants del projecte TESLA. Amb la UOC al capdavant i com a única universitat de l'Estat espanyol membre del Consorci, l'objectiu és millorar el procés d'avaluació en línia en l'ensenyament a distància. Validar la identitat i l'autoria de les activitats és la part central del projecte. El concretem bàsicament introduint diferents tecnologies en el que és el propi procés d'aprenentatge quan l'estudiant lliura diferents activitats de les assignatures que està cursant. El que fem és treballem amb diferents tecnologies, una d'elles, per exemple, treballem amb el reconeixement facial per d'alguna manera validar la identitat de l'estudiant. També estem recollint dades de patrons de teclats, és a dir, com l'estudiant tecleja quan està redactant alguna de les seves activitats. Treballem amb el reconeixement de veu. Fem servir també certificats digitals i marques de temps amb la documentació que ens lliura l'estudiant. I finalment, una altra de les tècniques és l'anàlisi forense, que el que fem és analitzar l'estil de redacció de les activitats que ens han lliurat els estudiants. L'objectiu de TESLA és arribar a realitzar una prova pilot a gran escala amb 14.000 estudiants europeus, respectant les diferències socials i culturals, garantint la igualtat d'oportunitats i proporcionant una solució inclusiva. De cara a l'estudiant, bàsicament, jo penso que tots són avantatges. Són avantatges perquè el que fem és reduir els desplaçaments i la presencialitat i alhora reforcem el seu procés d'aprenentatge perquè això ens permet fer un seguiment molt més acurat del seu procés. TESLA té una durada de 3 anys. Al final d'aquest període, oferirà una versió estàndard i gratuïta del sistema d'avaluació en línia pensada per a centres de secundària i cicles formatius i una versió professional i comercial més pensada per a les universitats. Tot plegat representarà una nova eina per avançar en l'educació del futur. Precisament la innovació d'aquest projecte recau en que això no s'ha portat mai en el camp de l'educació. I a l'educació ho necessitem, la UOC, que és la Universitat Coordinadora. Portem més de 20 anys fent formació en línia, amb la qual cosa aquest petit pas el que ens permet és acabar d'actualitzar el nostre procés d'avaluació. Vichy Catalán t'ofereix aquest espai.